I avui hem tornat a l'escola Bon Salvador amb els alumnes de 5è i 6è de primària. Equiparar, molt bé. Ara l'heu de posar, sisplau. Una pregunta, aquí podria ficar aquí. Avui ja hem aprofundit una mica més amb estratègies i formes de col·locar paraules al tauler. Bueno, tenim una altra escala. Quina paraula he trobat? La categoria de 5è i 6è podran participar a la gran final que farem el dia 3 de juny a Barcelona. Agrair, com sempre, la participació dels professors i professores, la predisposició dels alumnes per engrescar-se a jugar a Scrabble en català. Us esperem a la gran final del 3 de juny. Moltes de les parelles que avui hem vist podran estar allà. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.